Soc la Berta. Jo sóc la Júlia. I jo la Sofia. Som Pico 3. Tenim un podcast. T'he tallat. Som de Barcelona i estudiem publicitat a la UAB. Venim a fer una tier list d'universitats. De grans universitaris. Llibres de 5. Nosaltres investiguem. Vale. Agafo, Digue-ho en veu alta. Infermeria. Super necessari. Sí, però és que jo Supernecessari. Vale, clar, hem de decidir els criteris, jo crec. Si és per capacitat, jo última. En plan, sóc incapaç. És que per capacitat és bastant probable que moltes no puguem. Per necessitat d'utilitat de la carrera. No sé, em sembla bé. Utilitat. Però depèn, no, espera't, que posem medicina. Vale, doncs la posem al 2. Més que important que la salut que hi ha. Jo la 3. Vale, doncs 3. Vale. Dret. Quina mandra. Ja veus. Podria no ser necessari si no hi ha problemes. Jo anava a fer dret, Tu no vas a fer Si dret? no vas a fer magisteri. A part, ara va fer dret. M'interessa veure Ja sé, Barbie quiere jo ser. a la matrícula vaig ficar història de l'art, dret, publicitat, magisteri, vaig fer totes. Jo em veia fent dret, també. Jo no veig tan necessari com Pues medicina, ja, infermeria. però les lleis... un 6. A veure, a mi és que m'agrada molt. Tipo, em sembla una professió important. Però tu no vas a fer història de l'art, També, és que jo no vaig fer moltes coses. Jo no sabia què volia Ja, fer. a mi el Vaig dir, meu què quadre, faig? Pues, I el meu pare em va dir dret, és molt important, tal, perquè ell va fer dret, i vaig dir, oye, pues... Però és molt difícil, Però no la vaig fer perquè era És perquè estudiar sabia molt. estudiar molt, cosa que venint de públic he vist que no sé estudiar. Jo la ficaria sis. de... Hòstia, jo no. Jo no, jo quatre. la posaria... Sí, jo un 6, 7... Doncs 6. Votes 5? Vinga, va. Cinc. 5. Vale. Sí. Psicologia. 2. Ui, és que infermeria l'he ficat al 3, Però jo conec a cada persona que ha fet psicologia i li penso... Ja Que no hauria de ser psicòleg. No hauria de ser Ja, psicòleg, això perquè és és un popular com opinió, A veure... Llavors... Doncs 4. 4. És que a saber el que hi ha aquí. És que infermeria no anava al 3. Hi ha gent de tot, però hi ha cada qual que dic... A veure... A veure, també et dic, els metges també van al metge. O sigui, al final, si estudies psicologia, pots anar al És una psicòleg. mica... Que hi ha cada red flag que he conegut i em diu, estudio psicologia i dic, hosti, però en plan és com hipòcrita de dir. Mira, però jo em callo perquè no la vull dir. Que jo començo a parlar i després ja estic entre vermella i no. Queda igual, seguim. A veure, és que jo començo a parlar. Comunicació, aquesta és l'última. Vinga. Ai, Sofia, No, espera. estem a la facultat de comunicació, ja. o sigui, que anem fatal si posem comunicació. Imagina que hi ha un problema al món i no es pot comunicar. A veure, la comunicació, vale, globalització, very important, però És que jo per mi és molt important. pots ser un gran comunicador i pots tenir moltes facultats de comunicació i no necessites estudiar 4 anys una carrera que després igual no et serveix per res. Jo ho estic dient Això és com a veritat, això és carrera. veritat. Ja, pots estudiar infermeria i no això acabes sent sí. infermera. Si tu... Què estudiem? Publicitat. Doncs ara sí posem Bueno. comunicació més baixa, un 5. Pues jo la ficava al Estem 6, dient que el que hem estudiat no serveix per res, per tant. Ja, però és que una cosa, un 2. No. Jo ficava un Ja. 6 o un 7. Pues Això el ho dejo 6. ahí. Vale, sí. El 6. Ja està. Sempre és per tu de... Magisteri, molt important, 2, 100%. Sí, i tant. Magisteri, què et ficaràs? Un 7. Magisteri, Ma mare- t'ha ma mare d'educar, és sí, mestra, molt m'ha important, posat educar, un digue'm, Sí. Vale, Bueno, i ara va ser la meva professió també, o sigui que... Sí, Encara més aquí. Belles arts. Belles arts. Un 8 com una catedral. Ai, m'agrada Vuit. molt, A mi Ja, també, però m'encanta. és Ja, un però... vuit. Ai... Estem dient utilitat a la vida. Importància, un 8. No, però és molt guai. Història de l'art ho posaria a un altre lloc. La història de l'art? Perquè sí que és més cultura. Però és A que... mi em fan un pal aquestes carreres, ho sento molt. Ai... Em fan un pal aquestes carreres. Però la gent de la carrera en si... En general tot. Digues el dret. Això. Dret. Estudiar? Jo veia sense Belles cap. arts. Belles arts. Jo crec que no és que no sigui poc important, però se li ha donat igual una concepció que igual tu dius estudiaré Belles Arts i et miraran com a hobby igual, molt guai, però que igual com a sortides es pensen que no... També és molt difícil no treballar. Si ets molt bo sí que trobaràs feina, però igual si ets... Socialment, un metge, una infermera... També dic, sempre hi ha aporta lloc més, per un... no? Sí, sempre hi ha lloc per un metge, però per algú que A mi em fa Belles pena Arts. això, en veritat. Perquè segur que molta gent no ha escollit una carrera per
el jo que se li ha donat a la societat i no perquè Ja. realment era allò que tu volies fer. Tu no volies fer humanitats? No, història de l'art. Perquè Va jo... dir, no. La nota era un L'altre 5, que era dia molt baixa, jo vaig treure més nota, Diu, llavors em vaig em quedar- mereixia una carrera de més valor. O sigui, des dels 3 anys vaig dir, jo seré professora. Però vaig tenir Covid, és que no té res a veure. Ah, no, perquè jo vaig fer l'ESPAP, tu? Jo vaig fer l'ESPAP. És que és molt fort, Vaig això. pagar 60 euros quan no sabia ni sumar ni restar. Vaig aprovar la prova que hi ha de mates. Jo vaig tenir Covid, Vaig estar 10 dies a casa, no vaig poder sortir i tal, i jo havia de fer la matrícula. I vas Llavors tornar vaig a néixer. començar a escriure tot allò que, vale, jo vull fer això. I va sortir història de l'art, perquè m'encantava com l'art, Història. i vaig dir, vale, faré això. Però tothom em va dir, no, Sofia, no té sortides, vale, pot ser un hobby, t'apuntem a pintura, però no facis història de l'art. AD. Odio aquesta carrera, l'odio amb tot el meu cor. Jo no entenc com O algú sigui, pot és com estudiar AD. una carrera tan general. No ho faria mai. No saps què vols fer? AD. És com la solució fàcil, no m'agrada gens. Molta gent que fa el batxillerat de socials i no sap què fer amb la seva vida es fica a AD. Molta gent Per coneix això, que fa AD. AD o economia? Montón. Moltíssima. Perquè aquesta carrera que Que més més gent gent fa. fa, sí. A veure, perquè és molt bàsica, no? 7. 7, sí. Ara, a veure què és aquella que és l'1, Puc jo. Com sigui... A saber què és. Què és? És igual. Fem un discurs. Filosofia és molt important perquè hem d'aprendre a viure en Hem comunitat. d'entendre- El pensament. hem d'entendre la Tenir un terra. pensament crític. És el més important del món. L'estoïcisme Els m'agrada. filòsofs eren les persones més importants en aquelles èpoques. Clar. L'època de Plató, de Grècia, Aristòteles... Però clar, No m'agrada. què és d'un metge o d'un infermer que no té criteri i no sap pensar? Ningú és tan important. Com era l'element, la cosa... El Mite de la taverna. De la taverna. Jo crec que la filosofia també és com... És que la filosofia per mi és tot. És tot. No, ara està dit, és tot. Pienso luego existo. Sí. Aristòcrata. Em deia Aristot. Bueno, que sigui. Freud, no? No, que no. La filosofia Ja. jutja, Decideix, comunica, és cultura. ha d'entendre una empresa... La filosofia és més pensament global. Ei, si t'has vist aquest vídeo de 5 fins al final, moltíssimes gràcies. No t'oblidis de compartir aquest vídeo, que és en català i s'agraeix. Adéu!